Molt bon dia a tothom. Avui som aquí, la Magda Minguet i jo, el Quim, per parlar-vos d'aquest llibre Amics i llibres Ajin Bocho de Satoshi Yahisawa, editat per Nabona, perquè hem organitzat una lectura conjunta entre els dos i creiem que s'escau fer un vídeo d'aquest tipus comentant una mica la jugada. Nosaltres no hem comentat gairebé res del llibre fins ara, per tant serà una mica distès això. Molt bé. Hola, Quim, bon dia a tothom. Em sento una mica Book Hunter, que siguem dos en la pantalla. Doncs en Quim em va liar per llegir junts Amics i llibres, és un llibre de l'editorial Nabona. Jo no puc reproduir el nom de l'autor que ho ha dit, o autora, que no sé si és una dona o un home. Jo tampoc ho sé. No ho sabem, ostres. Primera aportació, a veure, viu a Tòquio, primera novel·la, no sabem si és home o dona, el cas és que és la segona part d'aquest llibre que va ser tan popular l'any passat, que és els meus dies a la llibreria Morisaki, i aleshores, com que es va fer tan popular, és un llibre que moltíssima gent va llegir, és un típic llibre que li diem feel good, d'aquestos que et fan sentir bé, doncs ara aquesta tardor amb aquesta portada tan bonica, tant de l'època, tant del moment, doncs ens hem animat a llegir-lo. És una novetat, o sigui que si no l'heu llegit és normal perquè ha sortit fa no res aquest llibre. Ni un mes. Ni un mes, o sigui que us animarem perquè sigui un dels regals de Reis, que sigui un dels regals de Nadal, perquè la primera cosa, justament que tens apuntada de totes les coses que volíem comentar, és precisament la coberta, no? És que fixem-nos, o sigui, jo crec que qui ho ha fet s'ho ha currat i s'ho ha posat molt positivament, la gamma cromàtica, tot. Està cuidat, és una edició cuidada. Sí, no, la veritat que la llibreria Morisaki també, És veritat que és un llibre que és bonic de regalar, és un llibre fàcil de llegir, la veritat, i que tots dos, doncs mireu, fan un conjunt que si teniu algú que és molt lector i que us agraden els llibres sobre llibres, crec que aquesta és l'opció, no? Perquè és un llibre que va sobre llibres. I em deies que tu, primera idea, a tu t'havia encantat. A mi m'ha agradat moltíssim. I a tu, Magda, a veure. A mi, a veure, no m'ha desagradat, però sí que trobo que passen poques coses. Jo potser sóc una persona que necessito com més acció, que sempre estiguin passant coses, i aquest és un llibre que si us agraden les històries doncs, més tranquil·les, més reflexives, més líriques, us encaixarà més. I jo, efectivament, volia una cosa tranquil·la i crec que l'adjectiu que sigui una història lírica a mi m'encaixa molt perquè justament a mi m'agraden els llibres en els que no passa gairebé res, però només estàs llegint simplement perquè t'agrada com està escrit. I a mi m'ha agradat molt, també li veig aquest punt així poètic, no? Hi ha algunes parts que dius, ostres, quin sentiment. Hi ha unes altres que dius, ostres, quin poc sentiment. Però, no sé, aquest contrast a mi m'ha agradat moltíssim. Jo, en canvi, això, que vagin passant pàgines i que no acabi de passar res, doncs és veritat que ho he anat alternant amb altres lectures. És a dir, que estava llegint aquest, estava llegint Caure al buit i estava llegint un altre que és el de la Maria Climent, que m'està encantant, que és A casa teníem un himne, i llavors al compaginar-ho amb altres lectures, aquest m'ha passat bé. Però és veritat que com a llibre sol, després de 2 capítols havia de parar jo. Perquè si no, és que jo no m'enganxava. Tu t'has enganxat? Jo em vaig enganxar, si és que a més me'n recordo que et vaig enviar un missatge dient-te hola Magda, ja me l'he acabat. I jo, I ella encara portava la meitat. Però sí, no sé, a mi m'enganxa això de llegir i no llegir res. I és que he pensat, si vols, us llegeixo una petita cita, perquè jo aquest fet tan poètic em va semblar. És al final d'un capítol, al final del capítol 7, que vaig pensar, ostres, quina cosa més currada que... Final del capítol 7, el té subratllat i el té tot marcat, el llibre. És de veritat. Diu, i així, en aquella habitació il·luminada únicament per la llum de la lluna, mentre desembrollava amb delicadesa cadascun dels càlids records que s'amagaven darrere d'aquella porta, la son em va atrapar. Aquesta son que ve i t'atrapa, que et fa teu. Home, com no t'ha d'agradar? A veure, és que no passa res. No ha passat res, no ha passat però res. Que maco. Sí. Que maco. És un poema, és com fer amb poemes un llibre sencer. Això sí, és veritat que us ha d'agradar que sigui una cosa més lírica, d'aquestes d'apuntar-vos les frases, de trobar doncs, el rerefons de cada frase, que és veritat que el llibre està ben escrit. Vull dir, això no ho podem negar. És un llibre que està molt ben escrit i també és veritat que m'ha agradat molt l'ambientació. O sigui, és el típic lloc on sí que m'agradaria anar si anés a Japó, a veure totes aquestes llibreries de vell, a veure tot l'ambient, no? De cafeteries, de gent al carrer, de paradetes, no? Crec que l'ambientació sí que està ben trobada. Sí, el barri, de fet, Ajin Bocho, no? És com que es crea aquest microclima que dius,
ostres, soc realment a una gran ciutat o és com un poblet allà Sí, dins, ells no? jo crec que es coneixen tots, no? Que s'aïllen una mica això de la gran ciutat per passar doncs, en aquest petit poble. T'imagines un poble només de llibreries, d'això, no? De gent que surt, que es pren el cafè, de converses lentes. I a més, de fet, hi ha un personatge que a mi m'ha agradat molt, que t'ho deia que m'hagués agradat que aquest personatge evolucionés, que és un dels clients de la llibreria, del que no sabem molt, però sí que sabem que és fidel, no? Que és que cada dia va a la llibreria. El Sabo, que és un avi, no? Que ell es va passant per allà. Potser no compra res gairebé mai, però es va passar. Sí, compra molt poc. Fa un té amb el Satoru, que és l'oncle de Takako, i està per allà fent ambientillo, no? Que crec que és el maco. I és un personatge que a mi sí que m'hagués agradat saber més, perquè tots tenen la curiositat de i aquest tio de què viu? Com és que pot estar tot el dia de llibreries? I es queda així una mica un personatge com entranyable, però que a mi em falta com informació d'ell. M'hagués agradat saber-ne més d'aquest personatge. En general sí que he trobat que els personatges, clar, potser és la cultura japonesa, no? De saber poc en general. No? Són com poc xismosos en comparació a nosaltres, els mediterranis. Poc xismosos, jo diria que, i molt dramàtics, o sigui, tot amb un dramatisme. Vull dir, aquesta noia, la Takako, la protagonista, és com que li diuen qualsevol cosa, doncs jo què sé, ai, has sigut una bèstia, no? I doncs ella ja està, m'ha dit bèstia, no ho puc tolerar, és una intensitat que dic, per favor, nena, que te'n moriràs aquí, que són molt poc mediterranis, són total, orientals. I després t'he d'explicar una cosa i penses, ostres, aquest tio tallarà amb mi, no? Hem de quedar per parlar. I després, no us farem spoiler, però el que li explica és una xorrada. És una xorrada! I dius, ostres, aquests japonesos ho porten tot com... T'he de dir una cosa, saps? Aquesta solemnitat de les relacions. De tot fan un món. De tot ho fan com gros i tot ho fan això. Jo crec que la paraula és cerimoniós. Sí. No? Fan tot com solemne. I nosaltres és com tot més pim-pam, més informal, exacte. Però jo crec que potser per això jo he pogut llegir-lo tan ràpid, perquè per mi era com, ok, sí, anem passant, i a mi m'ha xocat, no sé a tu, però en relació així amb la cultura japonesa, m'he adonat que en com és la Takako, he dit, ostres, és que és hiper ultra masclista, encara que es vegi com un país supermodern, per com reaccionava ella absolutament a totes les coses. Era com, jo què sé, hi ha un moment que parlen de l'oficina o així, i és com si la dona li portés el cafè a l'home, no sé... Hi ha una situació... Sí, això sí que es nota una mica, no? I també amb la llibreria Morisaki, no? De que ell la porta, ell no delega, ell és l'entitat d'aquella llibreria, no? És com un poble, més. Sí, és com que no em puc moure d'aquí perquè és que si no aquestes dones ho enfonsaran tot, no? Ella no en té ni idea de llibres, jo sóc aquí a la font de sabidoria, llavors això sí que es veu molt, no? Potser també per l'edat, que és veritat que ells tenen com un respecte a la gent més d'edat avançada, però sí que hi ha un to una mica culturalment que a nosaltres ens xoca. Xoca, que també és el valor del llibre, no? Perquè dius, doncs estic descobrint com em puc pensar que és Japó i m'estic llegint un autor o una autora japonesa que m'està mostrant una altra manera de ser molt diferent a la nostra, no? Sí, culturalment és veritat que t'enriqueix, perquè potser estem acostumats a això, a una literatura més occidental, on tots els personatges s'assemblen més a nosaltres, o tenen costums més nostres, no? Això ho havíem comentat, hi havia una escena que és la de l'aniversari, no? D'una persona que està fent el seu aniversari i diu, bueno, anirem a sopar perquè veig que ella, la seva agenda aquella nit no té res. Tio, com pot ser el teu cumple que no tinguis res? Que no hagis pensat, bueno, ho celebrarem els de casa, o ho celebraré amb una amiga, o aquest dia anirem a fer algun plan en família. No, la tia no tenia res. Jo això no ho entenc, perquè jo també a mi em dius aniversari i jo penso, vull que duri 15 dies d'estar celebrant-ho amb més gent i reunir-me i tal. I ells és com que fan com un superet amb 3 persones. Un superet de 3 persones, i dic, nosaltres, això deu ser molt la cultura d'ells, no? És una altra manera de fer. També quan es troben a les cafeteries i tot, és tot com fred, trobo. Potser per això no hi he entrat, jo, perquè m'ha faltat aquesta profunditat dels diàlegs. La relació amb el nòvio, amb en Bada, és... A mi m'ha costat aquesta relació. Jo ho he vist molt poètic, però no ho aguantaria. No es fan ni un petó, quasi, es despedeixen, no? S'acomiaden a la parada del metro i és com, bueno, cada un a casa seva i com si t'acomiadessis d'un company de feina, no sé. Ho he trobat que això sí que m'hagués agradat més profunditat a mi. Jo la relació també l'he vist superflua, però clar, del nostre punt de vista, que són molt de contacte, no? I ells, veus que és això, gairebé no es fan un petó.
i dius, ostres, jo no podria estar així, però bé, suposo que ells són com molt intensos, potser a nivell intern, però a nivell extern és el contrari, i nosaltres potser tenim una miqueta d'intensos per tot arreu. Sí, nosaltres trobem intensitat a totes les relacions, tot ho comentem, tot ho analitzem, com m'ho has dit, què t'he dit, tot és com més llarg i ells és més sintètic, no? És una mica més auster, no? La seva cultura. I superfort, que vull dir-t'ho, perquè això m'ha semblat mig espantós. El Wada 2, que és com un company de treball, hi ha com un mini episodi d'assetjament, a mi em va fer l'efecte, però que era com que ell ja està proposant de sortir i ella diu, clar, no li puc dir que no, perquè és el meu cap. Ja. Perdona, clar que li pots dir que no, xata. Vull dir, si no vols... Espavila, no vagi. espavila. Espavila, és una tòtila, és una mica tòtila, però jo li he agafat Estàs venint a mi, Quim. No, perquè a mi m'agrada molt el llibre. Li ha agradat molt el llibre, però està dient ja que la protagonista és una mica tòtila. És una mica tòtila, però jo m'he rigut d'ella, també, llegint. Perquè diu, ostres, tia... Espavila, no, Espavila. és que és veritat. Tampoc us estem explicant la part més bonica de la història. O sigui, ens estem centrant una mica en els personatges, en l'ambientació, però hi ha una part molt emotiva, molt bonica, sobretot la segona part del llibre, que aquesta sí que ens la guardem perquè si us ho expliquem, clar, és un spoiler ja molt bèstia del que passa en aquesta segona part de la llibreria. L'únic que jo puc dir és, per no fer-vos l'espoiler, és que efectivament jo també ho vaig sentir així, molt més... Intensa la segona part. I molt més intern per mi, de viure més els personatges, i jo he de dir que em vaig emocionar. Cap al final em vaig emocionar, era com que cada capítol deia ai, ai. Hi havia llagrimeta, Quim. Jo crec que va haver alguna, però no passa res. Va haver-hi alguna llagrimeta. Té el llibre una mica amb unes taques que jo Que crec que que exagerada, no? ja sabeu que soc molt exagerada, jo. Però és veritat que aquesta segona part jo crec que és un llibre que va de menys a més, no? Sí. És un llibre que comença una mica enllaçant amb la llibreria Morisaki, que jo penso, no sé tu què dius, però no cal haver llegit el primer. Exacte, i crec que això està bé, perquè inclús per regalar-lo a algú, no? Si potser t'ha agradat més el segon, que és aquest que no el primer, pots regalar-lo directament i si li agrada a la persona, doncs ja veu com la preqüela. Sí, no? Si li agrada li regales l'altre o regalar-los en conjunt, però que si no heu llegit la llibreria Morisaki i directament us agrada Amics i Llibres, aneu-hi directes perquè jo crec que sí que és veritat que hi ha moltes referències a llibres japonesos. És una llibreria i aquestes no les pillem. És veritat que totes les referències a literatura japonesa, que potser allí són llibres tipus Quijotes o Benito Pérez Galdós, nosaltres no copsem si són clàssics, si són obres conegudes, es queden allí les referències. Però vaja, sí que parla molt de llibres i de la passió per la literatura que tenen tots els personatges. És maco. A mi em sembla un llibre estèticament maco tant per dins com per fora i per la part literària que es nota que està treballat. Això sí. Està molt ben escrit, és un llibre entretingut, però és veritat que us l'heu d'aprendre com el que és. Un llibre d'amistat, de literatura, de manteta. De manteta, d'estar a caseta, la manteta... Tu vas dir un cop, vas dir un llibre cozy. Cozy, sí. Totalment. És això. Sí, ara jo crec que aquest gènere directament li han dit feel good, no? Més que cozy books. Jo crec que són llibres que et fan sentir bé, que et fan sentir com acollit, que estàs a casa tranquil i que no et donen cap mena d'ansietat. No és un girapàgines, diguéssim. No és allò de dir compulsivament vull acabar. Bueno, tot i que tu sí que dius que el vas llegir bastant ràpid, Jo vaig anar fent i la veritat que l'he gaudit moltíssim. Jo ja ho he dit, sí, també. Més, però tu m'has dit que li ficaries una nota molt més alta. Jo sí, perquè clar, acabem per donar-li més vidilla, no donem aquest vídeo. Posem-li una nota, de l'1 al 10, no? És com si fos un alumne. Ostres, doncs els alumnes ja, poca broma que no els hi podem posar gaire número, Ens hi hem de ficar... Assoleix la competència de l'entendre el llibre. Està assolit. Està assolit. Aquest llibre l'assoleix. Jo potser sí que ficaria entre un 6 i un 7. No sé si m'arriba amb notable, però sí que és veritat que, a veure, l'he acabat, no és allò que dius, ai, l'abandono, no m'agrada gens, no, l'he disfrutat, però és veritat que potser és massa manteta per mi. I jo, enmig d'aquest món que tot hem d'anar tan ràpid, a mi per mi això ha sigut un 9 i pico, inclús, sí. M'ha agradat moltíssim. 9 i pico, això? O sigui, passa el teu top de l'any? De millor lectura, de les millors lectures del teu any? Jo crec que sí.
que pot entrar en el top 5, sí? Ho veurem en unes setmanes. Faràs un top? Faràs un rànquing? Farem. Sí. Ostres, jo també, va, faré un top. Ai, que bé! Sí, jo tinc molt clar 2 llibres, però he de dir que és veritat que no he tingut un superany lector, de dir, buah, he llegit llibres boníssims, crec que no, però és veritat que aquest últim tram estic llegint coses guais. Però és veritat que he tingut una època una mica seca, de llibres que no acabaven de... Abans d'acabar, escolteu, us he deixat aquí també 2 llibres que parlen sobre llibreries. El primer és un clàssic, que és el 84, de Charing Cross Road, que és aquesta relació que té una americana amb la seva llibreria britànica i s'intercanvien llibres, i és una novel·la epistolar, són totes les cartes que ella envia a la seva llibreria de referència, i després de Navona, aquí tinc un altre llibre, que és La llibretera de París, que aquest explica com la fundadora de la Shakespeare & Co. Va patir i va lluitar per tirar endavant una llibreria i per editar l'Ulisses de James Joyce. O sigui, aquest és una miqueta més totxo, La llibretera de París, però és un llibre en clau femenina, feminista, de dones empoderades, emprenedores, llibreteres. Tots 2 llibres parlen també de llibres. Volia portar-vos també La llibreria del Turó, però crec que he deixat el llibre. He estat aquí remenant i no l'he trobat. Crec que l'he deixat i això ho he de parar de fer. He de parar de deixar llibres que després no trobo. Però bueno, si us agraden els llibres sobre llibres, aquí us deixo 2 recomanacions més. I aquesta, Amics i llibres. I ja està. Escolta, molt guai aquest comentari, no? A mi m'ha agradat. 16 minutazos, a veure qui s'escolta. Però no s'escoltarà ni Peter. Si heu arribat aquí, comenteu perquè sapiguem que heu arribat, sí, no? dieu, hem arribat, hem escoltat els 16 minuts de la vostra xapa parlant del llibre, i si no heu arribat, escolta, tranquils. Ho podeu anar pausant, podeu anar escoltant qualsevol moment, i nosaltres encantats d'acostar-vos llibres i intentar que més gent llegeixi a través de les xarxes socials. I ja està. Escolta, en farem algun altre, no? Jo crec que comentari. sí. M'encantaria, soc un personatge i m'encanta. Escolta, hem de fer un podcast. Hem de fer un podcast. Qui som que no tenim podcast? És que ja no sé, sense podcast no som ningú. Hem de fer un podcast de llibres, de salseo, del que sigui. Tot. De tot. Tot. Juliana Canet i Tremona. Roger Carandell, acabareu venint-nos a buscar perquè estiguem amb vosaltres. Tremoleu, que venim. Apa, que vagi molt bé, i si no, fem altres vídeos, que tingueu molt bones festes. Adeu. Adeu.